Ens trobem a la carena de Sant Elies, és una zona on s'ha de fer actuacions per prevenir els incendis, i el que hem fet és recuperar antics camps de conreu i pastures que es van abandonar fa uns 50 anys. Són tres finques, Can Planell, Can Sorell i el Can Terrer. Can Terrer és de la Diputació de Barcelona, és la part alta, és on hi ha les pastures en pendent, i les altres zones són de propietats privats. Aquí estem en un camp on fa 6 mesos era tot una verdissar amb ginestes, amb alzines, una zona molt combustible, i el que s'ha fet és desbrossar tota la zona i fer una plantació de pastures. S'han plantat una barreja d'espècies que ja tenim a dintre del parc per tal de baixar la càrrega del combustible. És una discontinuïtat en el territori que ens permet, en cas d'un incendi, poder frenar el foc en aquests punts que tenim aquí. Tenim 4 zones de camps que hem recuperat i unes pastures dalt de tot de la carena, combinades amb una franja de protecció de la carretera principal que puja a dalt a Sant Elies. El primer vol que es va fer a tot Espanya va ser el 56, ho van fer els americans, i són unes fotos aèries que ens van molt bé els tècnics que treballem amb el territori, perquè ens ensenyen una fotografia de com era aquests terrenys fa 50-60 anys. No? I llavors, en zones on no veiem on són els camps, com aquí, que no es veia res, podem veure amb una orto on eren aquests camps. Els podem dibuixar sobre mapa i georreferencials, i sobre el terreny podem saber on són aquests límits. I són les zones que hem recuperat, les zones que antigament ja eren conreus o pastures. L'empresa l'ha fet la Fundació Montseny Guilleries, que és una empresa de reinserció, treballa amb discapacitats intel·lectuals, i ells han fet la feina manual de tota la franja. És un projecte caixa, està valorat amb 59.000 euros, amb IVA inclòs i tot, i ho han fet ells. De fet, han treballat molt bé. Ells treballaven, jo els hi feia el seguiment de les feines, la direcció d'obra, i ells treballaven i venien aquí, i llavors hi havia una empresa especialitzada, el del tractor, tota la maquinària que s'ha fet servir no eren d'aquesta empresa, sinó que es fa combinat amb empreses especialitzades. Però ells s'han hagut d'enfrontar amb zones realment complicades, amb verdisses de més de 2 metres, i els nanos ho han fet molt bé. Entre parc el que es fa és fer-ho en fases. Primer es fa una clarida, es treuen tots els arbres petits, només es busca una sola classe diamètrica, la més gran. Ens interessa tenir pocs arbres però amb molta capçada, però això no ho podem fer de cop, hem d'esperar que el bosc creixi. Llavors hem fet una primera fase i d'aquí uns anys, 10 anys per exemple, segurament podrem tornar a fer una clarida i anar-nos acostant a aquesta densitat d'arbrat que són uns 150 peus hectàrea que ens diu que hauria de ser una franja, però amb arbres grans, no esperant a fer-ho de cop amb arbres petits perquè no tindria sentit. L'ideal per mantenir-ho seria tenir un ramat que ens mantingués totes les pastures, ens mantingués la franja, i que el mateix ramader fos un pagès que ens pogués cultivar els camps de conreu que hem fet. Si no ho aconseguim fer-ho d'aquesta manera, haurem d'abocar diners cada 4 anys a desbrossar i a mantenir tota aquesta infraestructura. La idea és aquesta, fer un conveni amb l'Ajuntament, amb la propietat, amb la Diputació, i poder pasturar això i mantenir-ho de manera sostenible com una activitat agrària.